I què vas a fer quan acabis robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Eleccions a la Federació de Falles de Gandia. Primeres processons de la Setmana Santa de Gandia. Les Falles de Gandia decideixen quin model de festa volen ser durant els propers 4 anys i ho faran a través de la decisió que prenga el col·lectiu de les 23 comissions de la ciutat en les eleccions que tindran lloc este diumenge. Dos candidats opten a fer-se amb el comandament de la federació. Francisco Martínez, que ha ocupat el càrrec de vicepresident durant el mandat de Telmo Gadea, i Juan Martí, que va encapçalar la presidència de la Falla Prado durant la seva etapa més gloriosa quant a premis. Un debat serè, amb propostes molt variades, que deixaven entreveure algunes necessitats del col·lectiu que s'han d'atendre. El candidat Martínez s'ha centrat en algunes qüestions com les d'habilitar una gran carpa per als dies de falles, disposar d'un pavelló faller o democratitzar el càrrec de la fallera major. Pel que fa al candidat Martí, apostava per reforçar l'àrea de secretaria amb una millor comunicació, crear nous actes com la de la gala dels 3.000 o que els casals tinguin més flexibilitat horària. Finalment, Martínez ha llançat un missatge per acollir a Martí en la seva candidatura si el primer resulta guanyador este diumenge. Volem convidar, com ja hem dit, a la gent a vindre a votar. Creiem que formem un equip compacte, un equip en molta base, un equip net, transparent, sense ningú conflicte, sense ninguna polèmica de ningú tipus. Creiem que això és una cosa que hi ha que ficar en valor i, doncs mira, volia aprofitar per a dir-li que des del moment faller tens les portes obertes en cas de que nosaltres guanyem les eleccions, perquè creiem que és una persona molt vàlida. Jo crec que tenim el millor equip, tenim el millor programa per a les Falles de Gandia, la millor declaració d'intencions del que volem que siguin els propers 4 anys a la nostra festa i si teniu a bé donar-nos la vostra confiança el proper 24, el proper diumenge, l'únic que vos podem prometre és que anem a deixar-nos la pell per tots i per totes i per cada una de les comissions de la nostra ciutat per engrandir la nostra festa i per estar al vostre costat treballant de forma incansable per el que més ens agrada, que són les falles. Comença la Setmana Santa amb una previsió d'ocupació hotelera del 70%, segons Turisme i Comunitat Valenciana, encara que haurem d'esperar a les reserves d'última hora. Avui, divendres de Dolors, destaca la processó dels 7 Dolors, que protagonitza a partir de les 23 hores la Reial Il·lustre Germandat de la Nostra Senyora dels Dolors. Per cert, aquesta nit podran veure en Telesafor a partir de les 21 hores el documental sobre la Germandat de la Dolorosa, estrenat enguany per aquesta confraria. Abans, a les 20 entre hores, entrevista a representants de la Germandat de la Pietat i a les 22 hores, entrevista a la padrina de la Setmana Santa de Gandia, Glòria Fernández. Demà dissabte serà el torn de l'entrada de Jesús a Jerusalem en la seva processó pel districte de Beniopa, així com el Sant Rosari i la representació de l'acte sacramental del judici de Jesús per la Germandat de l'Ecceomo. I el diumenge de Rams, més de 3.000 palmes s'agitaran al pas de l'entrada de Jesús a Jerusalem, una processó que podran veure en directe també en Telesafor. I la vesprada del diumenge, representació del Via Crucis Vivent a càrrec de la Germandat del Sant Sopar a partir de les 18:30 hores en el barri de Santa Anna. Són només alguns dels actes programats per aquest cap de setmana. Poden consultar-los tots en la web de radiogandia.net. ...3.000 són les palmes que s'han demanat enguany des de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia a una empresa d'Elx per a proveir als confrares que participaran aquest diumenge en la processó del Diumenge de Rams. A més, igual que l'any passat, s'han repartit 800 palmes de solapa a benefici de l'acció social de la Junta Major de Germandats i s'ha organitzat un any més el taller de decoració de palmes, un taller que en el seu moment van posar en marxa des de la Germandat de l'entrada de Jesús a Jerusalem, com ens comentava el seu germà major honorífic, Juan María Llopis. Ell va pensar que era una pena que no la joventut, la gent,
no poguera fer les seues palmes i que això es perdria el dia demà, i és quan el pas va començar a fer el taller de palmes. Una processó que podran veure en directe en Telesafor i estarem pendents per si enguany es repetís aquesta espectacular batuda de palmes que l'any passat va començar de forma espontània des de la Germandat de Sant Pere. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, anunciava en el ple d'ahir dijous que ha remès una carta al ministre de Transport i Mobilitat Sostenible, Òscar Puente, i al president de la Generalitat, Carlos Mazón, per a demanar una reunió conjunta amb els ajuntaments implicats en les connexions entre Gandia i Dénia. Prieto defensa les dues infraestructures que considera bàsiques per a millorar la connectivitat i la competitivitat de la Safor i la Marina, el tramvia Gandia-Dénia i el tren de la costa. Gandia no renuncia a res i creiem que ha d'aspirar a tot en matèria d'infraestructures. Per això anem a demanar a la Generalitat Valenciana i al Ministeri una reunió conjunta per a impulsar dues infraestructures bàsiques per a la nostra connectivitat i també la competitivitat dels territoris, de la Safor i de la Marina. Prieto defensa el projecte del tramvia en considerar-lo realista i també el tren de la costa, això sí, no com està plantejat fins ara. Perquè vàrem demanar que es canviaren dues qüestions bàsiques. En primer lloc, no volíem i no volem que la estació de passatgers siga del centre de la ciutat i vaig a l'estació de mercaderies del polígon perquè tenim una estació modèlica amb les vies soterrades i que deixa els viatgers en ple centre de la ciutat, garantint, a més, la intermodalitat. I, en segon lloc, perquè l'ample de via no era el mateix des de Gandia fins a Benidorm que des de Benidorm fins a Alacant. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.